Amb aquest camp s'acaba la primera temporada de Els Camps de Pitch and Pat de Catalunya. Ens veiem el 2023 amb la segona temporada. Que vagi bé! Merda! Els vídeos. Hola, què tal? Com esteu? Espero que estigueu molt bé. Ha passat una mica de temps. La veritat és que no sé exactament què ha passat. Només he descansat els ulls un parell de minuts i han passat 2 anys. Em sap greu no haver continuat amb la temporada número 2 dels Camps de Pitch and Pat de Catalunya. M'hagués agradat fer-lo, La veritat és que m'agradava molt fer els vídeos, però també portaven molta feina i era poc remunerada. I en definitiva, al final no em sortia a compte fer-los, tampoc tenia temps, me'n vaig haver d'anar a fer altres feines, a fer altres coses. I mira que tenia un parell de vídeos a punts. El primer, un resum de tota la primera temporada dels Camps de Pitch and Pat de Catalunya, i el segon, un vídeo que es titulava És car el Pitch and Pat? Vaig dissenyar una sèrie de cartes. Unes cartes eren el model barato, per anar a jugar al Pitch and Pat, el green fee més barato, la tarifa d'abonat més barata, llavors hi havia un model mitjà i un model més car, o sigui, el camp més car de Pitch and Pat, les boles més cares, tots els diners que et gastes en una temporada. Bueno, aquí estan les cartes, no em faré res, suposo, si algú me les vol comprar, pa'lante, que hem de menjar. Ara, tot i que segueixo jugant al Pitch and Pat, he canviat els pals per uns altres de més petits, amb pèls a la punta, que fan xiqui-xiqui. Però d'això en parlarem després. Abans de continuar, m'agradaria agrair totes les persones que han estat veient els meus vídeos i també a les persones que s'han subscrit al canal, inclús durant aquests 2 anys que he estat sense fer res. Us dedico aquest vídeo amb una mica al resum. Són 2 minuts, no us preocupeu, 2 minuts de resum de tots els vídeos de Pitch and Pat que he fet fins ara. Endavant, vídeo! Bueno, Suri. Bueno. Intentarem entrar a la bola per dalt. Intentarem, aviam. Provem-ho. Intentaré fer 3 quarts de cop. El buscarem. Va petita. Sí, perquè això, ai. M'ha faltat una mica més de força. Me l'ha tocat una branca d'un pi i ja fes. Els verdis ja cauran. He menjat les canyes. L'he perdut. Vamos! Verdi! Molt bé. Uau! Molt bé. Bon pas. Els m'ha sortit molt malament, que m'he anat a terra. He hagut de deixar fora d'aquest petit resum molts vídeos, molts tirs de golf, bonics, absurds, patètics, hi ha hagut de tot. Però bueno, no em volia fer repetitiu, teniu tots els vídeos encara al meu canal i no tinc planejat borrar-los, així que els podeu consultar en qualsevol moment. A partir d'ara, canvio el rumb d'aquest canal i el convertiré en una mostra d'art. I ja no faré més vídeos de Pitch and Pat, en principi. Començaré a parlar d'altres coses.
de l'art que faig, art de les pintures que faig i de les que intento viure. També parlarem una miqueta en general de l'art de pintors i d'altres coses. Espero que us interessi i us espero en un nou vídeo on us explicaré quina titulació tinc al respecte, si m'interessa més o menys l'art i què he fet durant la meva vida en aquest sentit. Gravats, tipografies, pintures, dibuixos digitals... Fins aviat.